a presentar-vos aquest fantàstic llibre, Ensalades en frasco. M'ha semblat un llibre d'allò més original, sobretot per al format en què presenta les amanides. Com podeu veure, i indica el seu títol, estan dintre de pots, el que fa que les amanides siguin molt transportables i que les puguem menjar a qualsevol lloc, a la feina, d'excursió, a la platja... No sé, si us agrada o voleu descobrir el món de les amanides i el menjar sa i equilibrat, us recomano que passeu per la biblioteca més propera i demaneu Ensalades en frasco.